Avui és un dia molt especial, és el dia 2 d'abril, que és el Dia Mundial de la Literatura Infantil. I vull contar-vos un conte tradicional valencià, curtet, perquè avui segur que n'hi haurà milers i milers de vídeos de contes. És una història de la Raboseta i el Rabossot, o la guineu i el guineuot. I diuen i conten que la Raboseta sempre anava darrere del Rabossot, perquè com el Rabossot era més fort i més arriscat i més atrevit, ella sempre anava darrere a veure que li pillava. I el cas és que el Rabossot, que sempre tenia fam, que els budells li cantaven òpera i albaes, de repent, anant per ahir, per un poble, havia aconseguit atrapar una peça de formatge, un bon formatge, i el portava a la boca. I el cas és que, clar, fugí cap al seu cau. I la Raboseta li anava darrere tot el rato botant-li, intentant pegar-li sarpada, a veure si li llevava el formatge, però el Rabossot tenia molt ben agarrat el formatge. I el cas és que va arribar un moment en què la Raboseta va aconseguir acorralar al Rabossot i començar a fer-li la rosca. I començar a dir-li: Rabossot, Rabossot, escolta, quin pèl, quin més lluent que tens. I el Rabossot en el formatge en la boca: sí. Escolta, i quin musell més bonic que tens. Sí. I quina cua tan peluda i tan feromosa que tens. Sí. I la Raboseta de repente li pregunta: escolta, Rabossot, el cas és que jo no sé tu d'on eres. Tu d'on eres? I el Rabossot va dir: de la cua. I va obrir tant la boca que el formatge, pam, li va caure a terra. Moment que la Raboseta aprofità per a emportar-se'l. I el Rabossot intentà fer el mateix que havia fet la Raboseta. Anava darrere d'ella, pegant-li sarpades, a veure si li llevava el formatge de la boca, però no hi havia manera. Però va arribar un moment en què també la va acorralar. I el cas és que començà a fer el mateix. Li va dir: escolta, Raboseta, i quin pelatge més lluent que tens. I la Raboseta: i quin musell més bonic que tens. Tu també tens una bona cua, també tens una cua ben bonica. Mira, el cas és que jo tampoc te conec a tu, Raboseta. Tu d'on eres? I la Raboseta, apretant les dents, va dir: de Torrent, de Torrent, de Torrent, de Torrent. El Rabossot es va quedar tan mocat que la Raboseta aprofità i se n'anà al seu cau, on es va papar ella sola tot aquell formatge que havia aconseguit el batxoca del Rabossot. I este conte, que se conta de Torrent i d'Alaquàs, també es conta del Rabossot d'Albocàsser i la Raboseta de Tírig, de Tírig, de Tírig. I també se conta del Rabossot de Xàbia i de la Raboseta de Dénia, Dénia, Dénia. I suposa que de molts altres pobles valencians. Disfruteu del Dia Mundial de la Literatura Infantil i aprofiteu per a llegir algun conte.